L'equip de tercera regional del Futbol Club L'Escala recuperava la identitat després del terrible partit de diumenge passat contra el Vilartagas. Amb el cursar les coses van ser molt diferents, amb els escalencs mostrant-se superiors durant la majoria de les fases del partit. Només a estones els visitants inquietaven la defensa local. Els locals picaven primer, després d'una rematada sobre la ratlla de porteria, després que el porter del Cursà aturés in extremis una pilota que tocava al travesser. Quan semblava que l'avantatge s'ampliaria, arribava l'empat a 1, un gol precedit de 3 o 4 minuts on l'Escala no en veia ni una de clara en defensa, on no s'entenien les errades d'uns i altres. Tot i això, cal destacar el gran partit del central escalenc Pau Ribas, que es va fer un tip de tallar pilotes. Els minuts d'empanada haurien pogut avançar al Cursà, però per sort la pilota no els va voler entrar. A partir d'aquí tornaria el domini dels de casa, que estavellaven una pilota al pal. A la jugada següent s'aconseguia el 2-1 d'una bona vaselina. Abans de la mitja part encara s'augmentava la diferència, fent justícia al que es podia veure en el terreny de joc. Amb el 3-1 s'arribava a la mitja part. A la represa, més del mateix, en domini de l'Escala des del principi i fins que l'avantatge s'extenia fins al 5-1. 1-1 van anar arribant els gols sense que el Cursà donés sensació de perill. Mira gol, Abel. Ens ha posat el traje de bany, eh? Oh, que bé, tio. Oh, que bé, tio. Prop del minut 20, els visitants feien el segon. A partir d'aquí i fins al final, el Cursà, molt fruit de la relaxació dels locals, hauria pogut acostar-se en el marcador, però unes vegades la sort i d'altres la mala punteria van fer que el resultat no es mogués. El 5-2 manté l'Escala a les primeres posicions de la classificació, on el líder, el Vilartagas, continua igual amb 14 partits i 14 victòries. Pel que fa al primer equip, aconseguia un valuós empat a 1 a Tordera i manté la ratxa de 5 victòries i un empat en els últims 6 partits. El joc va ser igualat i disputat. Tot i que l'Escala s'avançava al marcador, el Tordera va empatar de seguida. L'equip de primera regional és sisè a la classificació a 2 punts del tercer. En bàsquet, l'equip de primera catalana demostrava una vegada més que no sap guanyar en finals ajustats. El 69-71 contra el Masnou deixava un mal regust de boca als espectadors que van veure el partit en directe al pavelló. Al final va ser més que inesperat, sobretot quan l'equip local va anar per davant del marcador durant els 3 primers quarts i quasi fins la meitat del definitiu. En algun moment es va perdre la concentració, l'encert i pràcticament quasi tot, i en un sospir els 10 punts d'avantatge dels escalencs es convertien en 5 dels de Masnou. En entrar a l'últim minut, amb màxima igualtat, el Masnou va saber administrar millor el joc i s'emportava la victòria. Podeu veure aquest partit a Canal 10 després de l'informatiu de dilluns. I aquests són els resultats de la setmana. Comencem amb futbol primera regional, Tordera 1, Futbol Club L'Escala 1, tercera regional, l'Escala 5, Cursà 2, en veterans, Silenc 0, Senin Sistemes 2. Juvenil A, l'Escala 0, Sant Feliu de Guíxols 1, Juvenil B, l'Escala 0, Vilafant 2, en cadets, l'Escala 2, Tramuntana 1. I infantils, Tramuntana 8, l'Escala 0, a la Via, Palamós 3, l'Escala 0 i a la Vive, Vilamalla 1, l'Escala 1. En bàsquet aquests són els resultats. Sènior A, l'Escala 69, el Masnou 71. Sènior B, l'Escala Mer no es va jugar perquè els visitants només es van presentar amb 3 jugadors. Sènior femení, l'Escala 67, Vilabrareig 57. En cadets, l'Escala 61, Roses B 40. Infantil, la Bisbal 56, l'Escala 55. Preinfantil, Escola Pia d'Olot 67, bàsquet l'Escala 30. Premini masculí B, Porquera 135, l'Escala 4. I premini femení, l'Escala 37, Roses 27. Acabarem amb tenis de taula, només un partit, derrota de l'equip de divisió d'honor que jugaven amb el Calella. Calella 5, Cert l'Escala 1.